aquesta és una exposició que avui presentem al districte administratiu per explicar i conscienciar i sensibilitzar sobre els avantatges de la reutilització de dispositius mòbils. Aquesta exposició l'hem impulsada des de la Secretaria de Polítiques Digitals i l'Agència Catalana de Residus i vol ser una mostra, una petita passa per recollir tots els continguts que ara mateix estaven en diverses webs i que hem fet que tinguem comunicació fàcil, accessible per la ciutadania, per als punts TIC i per les altres administracions. És un procediment molt senzill que podreu trobar a la pàgina web. El que ens interessa és que aquesta exposició estigui viva, estigui llarga i que tot el territori pugui tenir-la. La Secretaria de Polítiques Digitals ens va plantejar la possibilitat de, en una campanya concreta, posar un contenidor en el districte per recollir els mòbils particulars de la gent. I arran d'això vam pensar que era prou interessant com perquè no fos una campanya puntual de dos dies, sinó convertir-lo en un servei permanent en el districte. Aquest sistema va començar el juny del 2023. Doncs des de llavors fins ara, sense comptar els que tenim aquí dintre, que encara no s'han obert, hem recollit 340 dispositius i tothom ho valora molt positivament. En paral·lel s'han fet píndoles formatives que van molt vinculades al projecte, per exemple, i fonamental, com eliminar totes les dades del mòbil. La millor garantia de saber que s'han eliminat és que ho hagi fet la mateixa persona, però primer hem format perquè sàpiga com fer-ho. Això és només al principi i creiem que des d'aquí, granet a granet, passet a passet, no, podrem tenir millors impactes, no? Perquè en tindrem tots més consciència.